Hola, avui vinc a compartir amb tu un verset molt curt però molt intens que trobem a primera de Tessalonicencs, capítol 5, verset 17. I diu la paraula de Déu: pregueu constantment. Avui la paraula de Déu ens desafia una cosa increïble: pregar en tot moment. Les persones que em coneixen personalment saben que una de les coses que més m'agraden, espiritualment parlant, són les reunions de pregària lliures, és a dir, aquelles en què no hi ha guions ni ordre establert. Simplement dues o més persones es reuneixen i confien que l'Esperit Sant guiï aquella trobada. L'Esperit Sant sap molt bé cap a on vol portar-nos i quan troba adoradors disposats a deixar-se guiar, passen coses meravelloses. No t'has preguntat mai per què et costa pregar? Estimat, estimada, a l'enemic de la teva ànima no li agrada gens que preguis. La pregària és molt poderosa, ja que és el moment en què et centres en Déu i obres el teu cor. És el moment d'intimitat amb Déu, és la connexió perfecta amb ell. Com que m'apassionen les pregàries espontànies que visc a la meva estimada església, qualsevol persona que entri en aquell moment a la reunió estic convençut que podria entendre què és Déu i veure a Déu en aquell mateix instant. La seva presència és increïble i es fa sentir. Obrir els ulls i observar el suau moviment d'uns cors entregats al Déu de l'univers és meravellós. Si mai no ho has viscut, et convido a fer-ho. La teva vida no serà la mateixa quan et trobis amb Déu davant del teu camí. Pregar en tot moment, en cada instant, ens fa aconseguir uns sense fi de benediccions. No sé si has passat a la teva vida per una època de depressió, ansietat, tristesa o angoixa. Si recorres a un bon psicòleg o psicòloga, molt probablement acabaràs guiat a una veritat. Allò a què dediques la teva atenció és el que la teva ment et reclama. Un molt bon amic meu, psicòleg, un bon dia em va comentar que quan estudiava a la universitat la carrera de psicologia i alhora estudiava la Bíblia a casa seva, descobria que Déu mateix ja ens havia ensenyat a la seva paraula com funciona la nostra ment. En pregar en tot moment ens desviem dels problemes, angoixes i tristeses i ens focalitzem només en Déu. I això és una verdadera benedicció. Però per voler centrar-te en Déu, primer l'hem de conèixer i veure qui és Déu i què vol de nosaltres. I després, de manera natural, creu-me, tot flueix. Avui et convido a ser conscient de totes les eines que tens a la teva disposició perquè la teva vida sigui renovada en profunditat. Endavant, prega, parla amb Déu i coneix a Déu. Endavant, prega si ja coneixes a Déu i deixa't omplir per tot el seu amor perquè així el puguis donar als altres. D'aquesta manera coneixeran que Déu és real i que Jesús guia els nostres passos amb el poder de l'Esperit Sant de Déu. Que tinguis un dia molt beneït.